Aquí estem una altra vegada al vostre costat. Salutacions ben cordials a càrrec de Rafael Corbí. Comença una nova edició, en aquest cas per aquest divendres 5 de novembre, dels esports al punt de Ràdio Palafrugell. Ens en retrobem cada dilluns i cada divendres, més o menys amb aquest punt horari, després de l'informatiu, a 2:45 del migdia i a 2:45 del vespre. Avui parlem en primer terme amb el nostre espai del Futbol Club Palafrugell, amb el seu entrenador, amb en Jordi Codina. Donarem cop d'ull a l'actualitat esportiva també del Begú, que també milita en la mateixa categoria. Ho farem amb l'amic Seguer, que una vegada més ens parla dels seus partits, també del futbol femení, del Futbol Club Palafrugell, de la Sauleda i del Mas Mascort. Després també donarem un cop d'ull amb el nostre programa a l'actualitat de l'handbol garbí, de l'atletisme, de l'hoquei Palafrugell i del club de gimnàstica rítmica. Acabarem el nostre programa amb una entrevista. Avui, a l'entrevista, tindrem a una jove golfista de Torroella de Montgrí, l'Alba Alòs, que ha obtingut molts bons resultats a la seva categoria darrerament, i amb ella volem parlar per primera vegada amb el nostre espai d'aquest esport. Som-hi, doncs, comencen els esports al punt. Comencem el nostre programa del dia d'avui dels esports al punt, la informació esportiva a Ràdio Palafrugell, i ho fem parlant de futbol, i en aquest cas del Futbol Club Palafrugell. El nostre primer convidat és en Jordi Codina, que com sempre està al nostre costat, a les bones i a les dolentes, a les verdes i a les madures. Jordi, bon dia. Bon dia, què tal? Com estem? Una jornada que, sense ser decisiva, és importantíssima pel fet de refer-se del saber correctiu que la setmana passada ens va donar el líder de la categoria, el Tossa, en guanyar-nos el municipal Josep Pla i Arbonès per un contundent 0-6. Per tant, aquest partit que juguem a fora davant de l'Ateneu, el que era abans l'Ateneu Esportiu Guíxols, encara se m'escapa el nom, el Sant Feliu de Guíxols, club de futbol, doncs sí que és important, més que res, també per rentar l'imatge, no, Jordi? Sí, bueno, més que rentar l'imatge, que jo crec que la imatge no va ser dolenta, perquè l'equip no va perdre la cara durant els 90 minuts, si més no treure'ns aquesta sensació doncs, de resultadisme, no? Del resultat que va ser un 0-6, que no deixa de que és un cop molt dur, perquè bueno, un equip, si vol estar dalt, doncs, rebre aquests correctius, doncs, bueno, és cops durs que costen d'encaixar i d'assimilar, però és el que toca, és el que hem de fer. Vull dir, això no para, com sempre diem, o com sempre dic, és molt complicat, i ens hem d'aixecar després d'aquest resultat. No hi ha dubte. No hi ha dubte, i per tant no sé si penses fer o s'ha de fer alguna modificació en la manera de jugar de l'equip o amb els homes que hi han jugat. Com has treballat una mica aquesta setmana? No sé si més amb l'aspecte psicològic que amb el físic. Bueno, el dimarts vam treballar una part més física amb el preparador físic, vam fer un entreno més de lúdic, no?, perquè els jugadors, doncs, bueno, rentessin una mica de ment. Va anar molt bé. Ahir dijous, doncs, ja vam treballar més enfocat de cares a a diumenge, perdona, i avui, doncs, acabarem de complementar la setmana d'entrenaments amb més xispa, amb més velocitat, amb més reacció, polint 4 detalls, i res, esperant diumenge que tant el cos tècnic com tots els jugadors tenim ganes de que arribi per treure'ns aquest mal gust que, evidentment, no taca per res la bona temporada que estan fent els jugadors, però sí que pot servir, doncs, per tornar a aixecar els ànims i per seguir vius, per lluitar a la part alta de la classificació. Un 0-6 el resultat final. Tot això m'has comentat fora d'antena, i també ho havia sentit jo al llarg d'aquesta setmana, que la impressió general és que l'equip no es havia merescut de cap manera aquest correctiu. A veure, jo no sé si es va mereixer o no, perquè al final el Tossa t'acaba marcant 6 gols, i penso que si et foten 6 gols, doncs és perquè l'equip rival també se'ls ha merescut. El que passa que potser vam tenir poc premi a l'hora, doncs, en moments puntuals vam tenir ocasions clares de fer gol i no els vam fer, i el Tossa és un equip que, com ja es veia venir, però dissabte ho vam viure en primera persona, és un equip que està per sobre de la resta. Per la meva manera de veure, és un equip que està per sobre de la resta, que està molt ben treballat, que té molt fons d'armari, perquè a la segona part ens van sortir jugadors que ens van matar,
i el fet de que l'equip no perdés la cara en cap moment se li ha de treure el mèrit del Tossa de fotre'n 6 gols. A partir d'aquí, doncs, la imatge penso que va ser bona, vam anar de més a menys, això està clar, perquè cada gol que ens feien doncs, era una motxilla que pesava més a l'esquena, però l'equip no va perdre la cara en tot el partit i l'actitud va ser la que sempre és, vull dir, la de treball, la de sacrifici amb els companys, però ens vam veure superats i el primer pas per anar a afrontar l'equip de Guíxols és assumir aquesta derrota, que és molt dolorosa, però la cosa està tan igualada que no podem perdre temps en lamentacions. Simplement hem de tenir la mentalitat forta per afrontar aquest partit i l'enfocarem com sempre, amb la intenció d'anar a guanyar, amb la intenció d'intentar fer un futbol atractiu i seguint a dalt de la classificació. Això que has dit ara del fons de l'armari és importantíssim, sobretot amb equips que aspiren a més amunt. És una de les coses que hauran parlat tu i jo fa 15 dies, no? Aquest fons de l'armari que el Palafrugell no té. No tenia, jo crec, no tenia. Ara, aquesta setmana, la setmana passada ja vam fitxar un davanter, que es diu Leo Moreno, que va tenir 20 minutets i, les sensacions van ser bones. A més, aquesta setmana també hem incorporat a Sergi Savalls, un jugador que ja havia estat aquí al Palafrugell, i amb Manuel Matías, que havia estat al Sant Feliu de Guíxols, que són 2 jugadors més que ens poden donar molts recursos futbolísticament, i crec que mica en mica la plantilla va millorant amb aquestes 3 incorporacions i penso que a partir d'ara es pot veure un Palafrugell on les segones parts pugui capgirar situacions adverses i pugui acabar de rematar els partits, que potser és el que ens faltava ara amb els resultats que havíem obtingut, de que sí que havíem guanyat molts partits, però que ens costava perquè potser no els acabàvem de matar, i ara amb aquestes incorporacions la idea és de que quan el partit estigui encallat o necessitem aire fresc, ara tenim una mica més de fons d'armari on podem tenir més opcions amb l'Albert per decidir a veure quines són les millors opcions. Jordi, són 3 jugadors que estaven sense equip o els heu fitxat d'algun altre equip actual? En Sergi, en Savalls, feia 2 anys que no jugava a futbol, porta 2 setmanes entrenant amb nosaltres, però és un jugador que els 5 o 6 entrenos que ha fet amb nosaltres a mi m'ha convençut molt ràpid i és un jugador que ens pot donar més control de partit, situacions amb la veterania que té, situacions que a l'hora de potser com un jugador jove es pot posar nerviós, ell pot portar aquesta calma. En Manu és un jugador molt elèctric, és un jugador que va directe a barraca, és un jugador que te pot superar moltes línies a camp contrari i ens pot donar aquesta verticalitat. I aquest altre noi, el Leo Moreno, és un jugador que és brasiler, que viu a Llagostera, estava al filial del Llagostera, el que passa que per falta de minuts buscava altres opcions i a través d'en Marc Soler, l'entrenador de porters que està allà a Llagostera amb el primer equip, ens el va oferir i porta pràcticament un mes entrenant amb nosaltres i la setmana passada va debutar i és un tio que juga de banda, davanter centre, que es mou molt bé, té molta xispa i sobretot té molt de gol, té un ritme molt alt i també ens pot donar coses que no teníem. Esperem, que s'integrin ràpid i que funcionin. Analitzem una mica el rival, perquè aquest Sant Feliu de Guíxols, aquest producte de la unió de diversos equips que hi havia, el Vilartagas o l'Ateneu Esportiu Guíxols, és 7è a la classificació, sembla que està molt enrere, però té 10 punts, amb una victòria es podria col·locar segon, tenint en compte els altres resultats, òbviament. Vull dir que el tenim només 2 punts per darrere. Què en penses d'aquest Sant Feliu de Guíxols? Del Sant Feliu de Guíxols penso que és un equip que ha anat de menys a més, amb molta claretat, porta 2 victòries consecutives, que en aquesta categoria costa molt. És un equip molt ben ordenat, un equip que sempre intenta estar ben posicionat sense tenir la pilota, i a partir d'aquí, quan la recupera, intentar sortir ràpid, ja que davant té jugadors molt ràpids i amb molt de gol, i jo penso que es veurà un partit on el Sant Feliu buscarà les alternances d'anades i vingudes, de que es trenqui, i nosaltres hem de tenir la paciència d'en pilota intentar tenir el control del partit, i a partir d'aquí, esperem que el partit el puguem controlar el més clar possible i intentar guanyar-lo,
que no és que ens faci falta, ni molt menys en la situació on estem, però sí que és veritat que ara mateix anar tercer a la classificació tal com estem nosaltres juntament empatat amb el Torroella que va segon, doncs ens donaria un plus de motivació i un plus de tranquil·litat en el sentit doncs, de que podem anar sumant punts i podem anar escalant alguna posició. Perfecte, doncs un Sant Feliu de Guíxols que ve de guanyar el Torroella precisament per 0-2 a casa seva, un Torroella que ha perdut una mica de pistonada, sembla amb les dues darreres derrotes, i el Sant Feliu de Guíxols que sembla que va cap amunt, i nosaltres doncs aquí mig intentant conservar aquesta posició o pujar-ne una mica més. Jordi, alguna cosa més que vulguis afegir amb els nostres oients? Res, simplement doncs seguirem treballant com hem fet fins ara, o si podem, evidentment, doncs millor. És una lliga molt igualada, on bueno, ja es veu la classificació del segon classificat al desè hi ha 4 punts de diferència, i després hi ha el Tossa que està a 7 punts del segon, i evidentment doncs, és el clar candidat. I nosaltres la idea és clara, segueix sent la de mantenir la categoria, però sempre amb la il·lusió d'estar el més amunt possible per si al tram final podem optar per algun premi gran, doncs lluitar-lo i treballar-lo perquè així sigui. Parlem dilluns, doncs, que vagi molt bé el cap de setmana. Fins la propera. Moltes gràcies, Rafael. Bon dia, adeu. Atenció! A Palafrugell s'ha creat el grup Playback Palafrugell i es busquen persones per afegir-se al grup. Si esteu interessats, podeu posar-vos en contacte amb en Josep Sánchez al telèfon 609 68 97 38. Repetim, Josep Sánchez, 609 68 97 38. Grup Playback Palafrugell. Continuem amb el món del futbol després d'aquesta primera xerrada que hem mantingut amb en Jordi Codina, el míster del Futbol Club a Palafrugell, amb el partit interessant d'aquest cap de setmana al camp del Sant Feliu de Guíxols, el camp que nosaltres coneixíem com la Mascanada. Dins la mateixa categoria, el Begú, la setmana passada, obtenia el primer triomf del campionat. Tampoc és que n'hagi perdut molts, només en havia perdut un. El que passa que tota la resta els havia empatat. Es va posar per davant amb un 0-3 al camp del quart i mira com són les coses, que amb els darrers minuts el quart va remuntar fins al 2-3. Segur que en Damià Seguer ja devia estar pensant que què havia fet de malament per mereixer un altre possible empat. En Damià Seguer, bon dia. Bon dia, Rafael. El partit d'aquesta setmana passada al camp del quart, doncs la veritat és que va ser una victòria molt treballada, una victòria que ens la portàvem mereixent ja de feia unes setmanes, però no ens acabava d'arribar, i en un partit en el que va passar de tot. Els primers 10 minuts el quart va sortir molt fort, ens va apretar molt, va tenir opcions per adelantar-se en el marcador, però defensivament i sobretot el porter l'Aitor va estar a un nivell molt alt, ens va aguantar dintre el partit, i a partir del quart d'hora vam entrar dintre el partit, vam començar a agafar el control i amb una contra vam fer l'1-0, i a partir d'aquí el partit va ser nostre. Vam aconseguir arribar al descans amb 2-0 i a la segona part només començàvem a fer el 0-3 i podíem haver fet un parell de gols més perquè el quart defensivament ja estava molt no estava gens ordenat, estaven ja molts jugadors damunt i nosaltres podíem haver sentenciat molt abans el partit. Faltant 10 minuts, amb una jugada, amb una falta indirecta dintre l'àrea, ens van fer l'1-3, a falta de 5 minuts el 2-3, i després vam estar patint com portàvem les últimes setmanes, que tothom vèiem una altra vegada un altre empat, però aquesta vegada vam saber aguantar, i la veritat és que la victòria va tenir molt bon gust de boca, ens la mereixíem i tothom es va com alliberar una mica. La veritat que aquesta victòria, quan un ve de molts empats, el partit que trenca la dinàmica, doncs fa bons els empats o els fa dolents, i amb una victòria doncs hem fet bons aquests empats. De 7 partits només n'hem perdut un al camp del líder, i crec que estem en una dinàmica positiva i una dinàmica en l'equip va amunt. Aquesta setmana juguem contra el Farners, un rival, doncs, un molt bon equip també, que juga molt bé a futbol. Juguem a la 1, diumenge, un horari un poc habitual, perquè al dematí hi ha la presentació del futbol base de la Fundació Esportiva,
i bé, esperem que els ànims que ens ha donat aquesta victòria, esperem que està concentrats, està a l'alçada, està fer bo, perquè si ens posem a la zona alta, veníem d'estar a la zona baixa, però si guanyem ens mentalitzem de que podem i de que podem competir tots els partits i que ara estem en un bon moment, doncs ens podem enganxar allà a la zona alta i bé, partit a partit, com diuen els tòpics, però anímicament l'equip ho ha notat molt, que necessitàvem, la necessitàvem i a més no la necessitàvem, sinó que ens la mereixíem, i a veure aquest cap de setmana si tornem a poder competir i a donar una bona imatge, que suposo que hi haurà gent. Moltes gràcies, Rafael, i estem en contacte. Gràcies a tu, company, en Damià Seguer, entrenador del Begur, que ens ha acompanyat amb aquests minuts i amb aquestes paraules. El Begur és 9è ara mateix, amb 8 punts. Té 4 punts al segon, o sigui que tampoc és que hi hagi una distància excessiva amb aquests empats que sí que l'han crucificat una mica amb aquesta categoria. També va tenir la seva primera victòria aquesta setmana l'Unió Girona, que situa en 4 punts. El Tordera continua de capa caiguda amb aquesta categoria. Què passa aquesta jornada? Doncs que, a part d'aquests dos partits que us dèiem, aquest Begur Farners i aquest Sant Feliu de Guíxols Palafrugell juguen el Calaguidó contra el Quart, el Blanes contra el Torroella, el Tossa contra l'Unió Girona i el Tordera contra el Caçà. És el subgrup UB de la segona catalana. Pel que fa referència a la tercera catalana, tenim la representació de la Sauleda, que també aquest cap de setmana doncs en rep la visita del Caldes de Malavella. Un Caldes que amb aquesta categoria forma part de la part baixa. La Sauleda ara està a la zona mitjana de la classificació. Amb aquesta jornada el dia d'avui tenen la possibilitat doncs de pujar posicions. Recordem que la setmana passada perdia per 4-3 a camp de l'Anglès. La Sauleda, doncs, com dèiem, és desena, té un partit menys que els seus rivals, precisament el que va d'enfrontar contra l'Arbúcies, l'equip que té just també empatat a 9 punts. Amb una victòria amb aquest encontre la situaria en una posició molt més còmoda i s'ha de veure com se'n poden sortir d'aquest partit davant del Caldes, un Caldes que porta 2 partits guanyats i 5 de perduts amb aquesta categoria. Què ens explicarà l'Àlex Sepo, el seu preparador? Anem-ho a veure ara mateix. Bon dia, Àlex. Hola, Rafael, què tal? Com anem? Pues res, aquesta setmana toca partit aquí a casa, el dissabte a les 4 de la tarda contra el Caldes i, bueno, després de la derrota una mica injusta de la setmana passada per 4-3 al camp de l'Anglès, que, bueno, vam tindre una actuació arbitral una mica desafortunada. No m'agrada parlar molt dels àrbits i tal, però en aquest cas, bueno, van haver moltes cosetes que no en teníem, però, en fi, són 3 punts que vam deixar de guanyar. I res, afrontar aquest partit aquesta setmana a casa contra el Caldes, ja t'ho dic. Bueno, és un equip jove, és un equip que bueno, està a la part baixa de la classificació, però això no vol dir res. Com s'ha vist aquestes setmanes, tothom pot guanyar contra el primer, pot perdre contra l'últim. Vull dir, és una lliga molt ajustada, ja ho venim dient fa moltes setmanes. I res, un partit que intentarem jugar de tu a tu, com sempre ho estem fent. Nosaltres intentem jugar un futbol una mica vistós, com sempre comentem. I res, aquesta setmana no serà diferent. Aquesta setmana intentarem tenir el pes del partit, tenir la pilota, sortir jugant des de darrere i, bueno, i intentar que aquí es quedin els 3 punts. Tenim un partit menys, això és veritat, contra l'Arbúcies, que aquest partit es jugarà el dissabte, dia 4 de desembre, en principi a les 4 de la tarda al Josep Pla. I res, intentar guanyar aquest partit contra el Caldes, que seria una victòria molt important, i a veure què passa. Vinga, Rafael, una abraçada. Efectivament, doncs així queden les coses amb aquesta tercera catalana. Pel que fa referència a la quarta catalana, recordem que els partits de la setmana passada van tenir uns bons resultats per als equips a casa nostra. La victòria del Mas Mascorta per 0-2 a camp del Medes l'Estartit i la victòria també 2-9 de la Punxa davant del Flaçà. El partit del Montresà es va aplaçar davant del Penya Bonsaires fins al proper dia 4 de desembre. Amb aquesta jornada,
els partits són els següents. El Mont-ras A rep l'equip del Sant Pons demà 4:45 de la tarda, mentre que per la seva part el Mas Mascort juga, i ho fa diumenge a les 4 de la tarda, al camp del Gregal davant del Flaçà B. No hauria de tenir problema, donada aquesta victòria que, recordem, 2-9, aquest partit que se n'emportava l'equip de casa nostra, la Punxa, amb el seu partit davant d'aquest conjunt. Per la seva banda, demà a 2:45 de la tarda, també al camp de futbol del Gregal, la Punxa rep a l'equip de la Pera. Com estan classificats aquests equips? El Flaçà doncs, ha guanyat un partit, és 14è a la taula classificatòria d'aquests 17 partits. Recordem que cada setmana en descansa un, mentre que ara mateix els dos equips palafrugellencs doncs, estan en bona situació. El Mas Mascort és 5è i la Punxa és 7è. Veurem doncs, com es desenvolupen la Pera. El proper rival del conjunt de casa també és 11è a la classificació, 2 victòries, 2 empats, 2 derrotes. D'aquests partits comptem amb la col·laboració en el partit d'avui de qui és l'entrenador del Mas Mascort, que és l'Ivan Oliu. Ens parla així del partit del cap de setmana. Doncs ens visita el Flaçà B aquest diumenge a les 4. Nosaltres a intentar continuar tant de bo amb els bons resultats, de mica en mica anar trobant el nostre propi estil de joc i millorar setmana a setmana. Un partit per intentar afiançar-nos a les posicions on estem, entre els 4 i 5 primers, i mica en mica millorar i ser l'equip que volem ser. Són els partits de quarta catalana que ens acompanyaven. També tenim futbol femení. L'Albert Sánchez, que és l'entrenador del juvenil femení del Futbol Club Palafrugell, ens parla del partit aquest cap de setmana davant del Cabanes B. El Cabanes B és un equip que porta 6 punts de 12 disputats i està a la part mitja de la classificació. I nosaltres de moment hem guanyat un partit, se'ns ha anul·lat un de la setmana passada que no vam poder jugar, però a poc estem millorant tant defensivament com ofensivament. Ens falta més intentar fer més gols en els partits, perquè tenim moltíssimes ocasions però no les acabem de fer, i al final del partit ens pesa i fa que no haguem guanyat algun altre punt. Després del Cabanes, ja fa molts anys que estan treballant amb el futbol femení, i nosaltres competir amb equips com aquest que ja fa molts anys que treballen d'una manera adequada, doncs és un plaer per nosaltres, que intentarem competir, intentarem guanyar i a poc anar millorant, que al final és l'objectiu que tenim com a club. Moltíssimes gràcies per aquestes paraules amb el míster de l'equip femení del Futbol Club Palafrugell, l'Albert Sánchez. Tecomac, venda i reparació de maquinària de jardineria de l'Horta i Forestal, carrer Sant Pere 57 de Palafrugell, entre els carrers Palamós i Ample. Anem a la secció poliesportiva també del nostre espai. A partir d'aquests moments anem a repassar diversos esports, entre ells l'atletisme. Anem a saber què passa aquest cap de setmana. Ens en parla en Josep Massa, des del Club Atlètic Palafrugell. Diumenge se celebra la Marató de Barcelona amb la presència de 2 atletes del Club Atlètic Palafrugell, Avelí Garcia i Joan Pedraza. També a Barcelona se celebra a l'estadi Serraïma la final del Campionat de Catalunya de Tardor de Promoció, on en Ferran Pau Fanés intentarà millorar marca a les proves de disc i martell. Aquí a les nostres contrades, Calella de Palafrugell acull el 31è Congrés del Circuit European Athletical Promotion, amb la presència de 11 delegacions i un total de 22 assistents. Aquestes són les paraules d'en Josep Massa amb aquest congrés, del qual també ho comentarem, i nosaltres el que fem ara és passar cap al món de l'handbol, perquè l'handbol Garbí també té partits aquest cap de setmana. Dissabte juguen els 3 equips sèniors de l'entitat. L'equip sènior masculí B visita la pista del Bordils C, el sènior femení rep el Cerdanyola, mentre que el sènior masculí A es desplaça
a jugar contra la Roca en Lliga Catalana. El dissabte a les 6 de la tarda, l'únic partit que es disputa aquí al Garbí Arena, en primera catalana d'equip femení, a les 6 de la tarda, el Palafrugell, el Garbí, rep el Cerdanyola. Dos equips amb ells coneguts a la categoria que arriben amb aquest encontre empatats a punts. Un partit importantíssim per les noies d'en Jordi Ciurana, que sens dubte necessiten el suport de tota l'afició. Anem a veure què en pensa el míster del Garbí femení, en Jordi Ciurana. Bon dia. Aquest cap de setmana juguem contra Cerdanyola al Garbí Arena i esperem recuperar les sensacions que vam perdre aquest cap de setmana passat a Sant Boi, ja que anteriorment veníem de jugar contra Sant Joan d'Espí i Terrassa fent 2 bons partits. Pel que sabem, el Cerdanyola té diverses lesions, cosa que no li deixa competir al nivell que havia estat altres anys, però tot i així estem segurs que ens donarà guerra. I bé, res, estem treballant per poder canviar el que va passar aquest de setmana i poder treure els 2 punts, que segur que amb el públic a favor i amb les grades plenes com han estat els dies que hem jugat a casa, ho podrem treure. Esperem que així sigui amb el suport de l'afició. Els altres 2 equips, com hem comentat, de l'handbol Garbí juguen a fora. L'equip sènior masculí A juga a les 8 del vespre de demà dissabte en Lliga Catalana davant de l'equip de la Roca. En Joy Go, Neus el míster, i com sempre també ens parla i ens fa la prèvia d'aquest encontre. El partit que jugarem demà per la tarda a la pista de la Roca serà el darrer d'aquesta primera volta del campionat. La Roca en aquests moments és el darrer classificat, amb 0 punts a la classificació. Malgrat tot, no ens en podem refiar ni un pèl. És un equip amb jugadors de molta qualitat, jugadors que són molt joves, filials d'un potent equip com sempre ha estat la Roca. Pel que fa a nosaltres, seguim amb nombroses baixes, que això ens obligarà a modificar posicions pel que fa a jugadors, i la nostra intenció és seguir lluitant per aconseguir la primera victòria fora de casa, que tampoc no l'hem pogut aconseguir, i si fem un bon partit em sembla que és un bon lloc per anar-ho a provar. Esperem que així sigui. El rival, però, és complicat. La Roca. L'equip en B de l'handbol en Garbí, el sènior masculí B, juga a 5:45 de la tarda en segona catalana a la vella pista coneguda, amb un derbi, el tercer equip del Bordils, el Bordils C. És en aquest cas el seu preparador, Martí Bofill, que també ens ho comenta. Dissabte tenim desplaçament a Bordils, una pista sempre complicada, i més tenint en compte que sols han pogut puntuar en un de les 5 primeres jornades. Això els fa un rival molt perillós, ja que van molt necessitat de punts. Nosaltres venim d'una molt bona victòria a casa contra Fornells, amb un equip de la part alta, i és que a casa ens estem trobant molt bé, estem trobant molt bones sensacions, cosa que no sabem acabar de trobar en els desplaçaments a fora. Bé, també seguim acusant algunes baixes. Aquest cap de setmana en recuperem algun jugador, però segueix faltant algun d'important. Bé, mirarem d'afrontar el partit en les millors condicions i, per què no, aconseguir la victòria que ja va tocant fora de casa. Sabem que si sigui, aquests són els 3 partits que disputa l'handbol en Garbí per la seva part, i passant ja cap al món de l'hoquei sobre patins, tenim 2 partits dels quals parlar aquest cap de setmana. L'equip de segona catalana, després d'una pausa de 2 setmanes, torna a jugar, ho necessita després de l'última derrota, que trencava una ratxa que portava molt bona, des que havia començat la Lliga davant del Centelles, va perdre a casa 1-3, i s'enfronta al Caldes Recam Làser, el club hoquei Palafrugell, doncs el segon equip amb aquesta 5a jornada de la segona catalana amb el grup segon A. Anem a veure què en pensa, què ens en diu el seu míster, que és en Jordi Codina. Doncs a Caldes afrontem un dels desplaçaments més complicats de tots. I seguim una mica repetitius, però és una incògnita total, perquè te poden posar júniors A, B, C o juvenils bons, mai saps el que et posaran. Però sí que saps el sistema de com juguen, perquè des d'infantils en aquell club ja des de fa molt de temps
juguen tots molt igual, amb uns sistemes molt marcats, i això esperem que ens afavoreixi defensivament saber contrarrestar-ho i lluitar de tu a tu amb un equip molt jove i molt tècnic. Esperem treure alguna cosa positiu perquè seria un pas endavant. A veure com va, doncs, aquest desplaçament a Caldes per jugar aquest encontre. Per la seva part, l'equip femení rep a 1:15 del migdia de diumenge l'equip del Lleidanet. També fa unes quantes jornades que no juguen des de la seva victòria el dia 17 d'octubre a la pista del Reus Deportiu. Han fet una mica de vacances. A veure com es troba l'equip en aquest moment. Ens ho explica l'Òscar Pastor. Bé, diumenge rebem el Picat, un equip que està a la part alta de la classificació, amb un joc molt intens, jugant molt de xut exterior i compaginant-ho amb boles interiors. I bé, un partit complicat. De fet, ho són tots, però per la classificació és important. Veurem, doncs, com es desenvolupa amb aquest encontre davant del Lleidanet, el Picat. Aquest és el partit que juga en segona catalana femenina. L'actual líder, 4 victòries en 4 partits de la categoria, que és el Club Hoquei Palafrugell. Futbol a Ràdio Palafrugell. Aquest diumenge, 7 de novembre, des de les 4 de la tarda, connectarem amb el camp de futbol municipal Josep Sunyer i Arxer de la Vila Ganxona per retransmetre el partit Sant Feliu de Guíxols, Palafrugell. Retransmissió patrocinada per Aïllaments Jusgon, escuma de poliuretà homologada, telèfon 972 30 30 44. Benet i Bernat, distribuïdor de gasoil per a calefacció a domicili, telèfon 972 30 02 21. ProAuto, concessionari oficial SEAT, al pas elevat de la carretera de Palafrugell a Palamós, Mont-ras. Recte final del nostre espai abans de l'entrevista. Avui parlarem de golf a l'entrevista amb l'Alba Alòs, una golfista de Torroella que ha quedat sotscampiona a la seva categoria d'Espanya de golf. En parlarem d'aquí uns moments. Ara, però, és el moment d'escoltar a l'Ester Hidalgo, perquè aquest cap de setmana les noies de la gimnàstica rítmica de casa nostra van anar cap a Andorra. Què va passar? Rafa, doncs sí, aquest cap de setmana hem anat a Andorra, al primer torneig internacional de Halloween, organitzat pel Club de Gimnàstica Rítmica d'Escaldes d'Engordany, i va ser un torneig impressionant perquè varen participar les millors gimnastes júniors d'Itàlia i de Grècia i algunes i del resto, d'Espanya, del Club Mabel, de Roquetes de Benifaió, clubs molt importants a nivell estatal. I nosaltres anàvem amb la Iris Recuero, que va participar a la categoria juvenil base amb l'aparell de cinta i es va classificar en 7a posició. Va tenir, abans de sortir la seva cinta se va trencar i va sortir una miqueta nerviosa. Després el conjunt, anàvem amb el conjunt infantil de Copa Catalana i van aconseguir la 5a posició. I cal destacar l'altra gimnasta individual que portàvem, que era la levina Gisela Negra, que va participar amb 3 aparells, amb el cèrcol, la pilota i les mans lliures, i va aconseguir una gran actuació. A la pilota es va classificar a la 2a posició, però competia en la categoria infantil, ja que de les alevines no n'hi havia en pilota. I va quedar, aún així, competint amb gimnastes més grans, a la 2a. Després, el cèrcol va quedar a la primera posició, en alevin, i a mans lliures va quedar primera també. I li van atorgar el premi a la primera classificada a l'Evi de la General. I a més, li van atorgar el premi a la gimnasta més expressiva, que va sortir amb 2 gimnastes italianes a recollir el seu premi. Molt bona actuació.
estic molt contenta i hem de felicitar les noies. Doncs les felicitem des d'aquí, Esther Hidalgo, no hi ha cap mena de dubte. I aquest cap de setmana, què feu, les noies de la gimnàstica rítmica? I aquest proper cap de setmana tenim la segona fase de Copa Catalana del nivell 7 amb la Iris Recuero, que participarà amb la cinta i es celebra a Blanes, o sigui que a prop de casa. Molt bé, moltíssimes gràcies, Esther Hidalgo, per les teves paraules i la teva col·laboració amb el nostre espai, igual que tots els demés. Aquí agraïm les seves ganes d'estar amb nosaltres als Esports al Punt de Ràdio Palafrugell per portar la informació esportiva a tots els nostres oients. Arribem al final, com dèiem, ara, després d'una petita pausa, serà el moment de l'entrevista. Avui parlem de golf amb una jove esportista de 17 anys de Torroella de Montgrí. Hem convidat a l'Alba Alòs perquè ens parli del seu esport i dels seus mèrits. Serà fins a la propera, recordeu, els dilluns i els divendres, a partir més o menys de 2:45 del migdia i 2:45 del vespre, sempre després de l'informatiu de Ràdio Palafrugell. Salutacions de Rafael Corbí. L'entrevista i fins la propera. Grup Serratosa, servei oficial Peugeot i Hyundai per a Palafrugell i tot el Baix Empordà. Seguim a través del programa del dia d'avui i anem a parlar d'un esport que crec recordar que és la primera vegada que el toquem amb el nostre espai. Anem a parlar amb una noia que ens arriba des de Torroella, es diu Alba Alòs, i ella és sotscampiona del circuit nacional de golf. Competidora de l'Empordà Golf Club, molt jove, i veurem què en pensa ella del golf, què ens en explica i on arriben els seus somnis amb aquest esport. Alba, bon dia, benvinguda. Bon dia. Moltes gràcies per participar en aquest espai, per deixar-nos entrevistar-te i sobretot per poder parlar de golf, que ens fa especial il·lusió. Com és que et vares tu embolicar, diguéssim-ho així, amb el món del golf? Bueno, tot va començar gràcies al meu pare, perquè el meu pare també juga, i jugo des dels 6 anys, i ja fa uns quants anys que estic implicada amb el golf, però aquest any és el primer any que jugo al golf gran, al camp gran. I només porto un any jugant a campionats i tornejos. Explica'ns una mica per als que no hi estem involucrats. Jo sé què és, però molta gent segurament no. Què és el camp gran? Què vols dir? Que són tots els forats al camp? Com funciona això? Hi ha el pitch and putt, que el pitch and putt són de 18 forats, igual que el golf, però el pitch and putt són de metres bastant curtes. O sigui, diguéssim que el màxim són 130, posem així, i el camp gran són de 200 cap amunt. I per tant, tu, que estàs a Torroella, triaves el lloc on te podies anar a jugar. Ara potser fotré la pota, però tu me corregiràs, perquè hi ha un pitch and putt a Gualta i tu ara estàs a l'Empordà Golf Club. Però no sé si tots els camps en tenen de pitch and putt i de camp de golf. No, a Gualta hi ha l'Empordà i després hi ha el pitch and putt. Jo estic en un grup que es diu el Tramuntana, a tercera divisió, el pitch and putt de Gualta, i després estic a l'Empordà. O sigui que estàs a tots dos llocs, no? Molt bé, has arribat a ser sotscampiona, doncs, per ser la primera vegada, doncs no està gens malament. Parla'ns una mica de què és aquest circuit nacional de golf i com ha anat aquesta temporada. El circuit són diferents proves durant l'any i, he anat fent les diferents proves. Sé que algunes no he anat, però encara així he obtingut bastanta puntuació per arribar al Campionat de Catalunya. I, vaig quedar primera de Catalunya i després vaig estar a la final. I per això vam anar a Madrid. Per tant, primer has de passar per al Campionat de Catalunya, que es va disputar a Pals. Sí? Exacte. Sí. Estàs ben rodejada, doncs, a casa golf, Bàsicament és que la final es feia a Pals i vaig quedar primera de Catalunya. I després la final era el nacional de Madrid. Val. Aquest campionat que m'estàs parlant, que has anat a Madrid i en el qual has quedat sotscampiona d'aquesta fase final, és per noies de la teva edat, és d'una categoria diferent, és l'absolut? Com funciona aquestes categories dins el món del golf? En aquest cas, aquesta competició, aquesta categoria, eren de totes les edats. Bàsicament eren d'aquelles persones que acabaven de començar o tenien un handicap alt.
una puntuació alta, diguéssim. I tu ets d'aquestes, si això és el hàndicap i tu vas triomfant, suposo que això va baixant, no? Exacte. Veus com alguna cosa sí que sé, no ho sé tot, però alguna cosa sí que sé de veure-ho per televisió alguna vegada. Vas tenir la victòria a prop, o va ser sort, o t'havies preparat molt bé? Com consideres tu que va anar aquesta fase final? Bueno, com que vaig quedar primera de Catalunya, sí que tenia com esperances per quedar algú d'Espanya, però bueno, sí que vaig entrenar i vam anar un dia abans a Madrid per entrenar i per conèixer el camp, així tenia com ja experiències del camp. I bueno, bàsicament l'entrenament va anar superbé, o sigui, no ens esperàvem que anés tan bé, perquè és un camp difícil, però bueno, com que vam veure que l'entrenament va anar bé, doncs teníem com esperances o possibilitats de quedar entre el subcampió o primera. I a partir teníem alguna esperança, alguna... No sé com dir-ho, era com algo que ens ho previa. Un pàlpito, que en diuen, no, també? Això, una cosa d'aquestes és que t'imagines que pot passar alguna cosa, però tu estàs contenta amb aquesta segona posició? Sí. Estic supercontenta. A partir d'ara, què passa? O sigui, tu guanyes, en aquest cas, aquesta segona posició, amb aquest campionat. Això què et dona dret a pujar de categoria, a participar en un altre campionat? Que l'any que ve, pues, en comptes d'estar a cinquena categoria, estaré a primera. He pujat una categoria. Has pujat una categoria més amunt? Sí, exacte. Molt bé, doncs esperarem a veure què et dona aquesta categoria. En el món del golf, planteges dedicar-t'hi? Sí, surt sí, però ara és més com entrenaments i passar amb família i tindre com un hobby, però professional, de moment no sé. Això és el campionat aquest que comentàvem, però m'has comentat al principi que també et dediques al pitch and putt, amb aquest, que suposo que és una categoria diferent. També teniu possibilitats? També has participat en campionats de Catalunya o campionats d'Espanya? Sí, però això és... estic a dins d'un grup que és el Tramuntana, de tercera divisió, i amb aquest grup anem passant diferents proves o diferents campionats. Perquè no hi ha competició individual o ha de ser per grups? O sigui, el golf, el pitch and putt, diguéssim que és en grup. O sigui, tu fas el joc individual, però et compta com a grup. O sigui, cada jugador del grup compta diferents puntuacions que després et suma. I després això et classifica. Això que no passa amb el golf dels grans, que has dit tu, no? No, bàsicament que la categoria que he jugat jo anava per individual. Individual. O sigui, si tu feies la puntuació, era la teva puntuació, no era per grup. Molt bé. Escolta, Alba, què li diries? Tu tens 17 anys, ets jove, tens molta carrera per endavant, però les persones de prop nostre sabem que hi ha aquests camps, com ho comentaves, a Gualta, a Torroella, a Pals, o sigui, tenim també els camps que hi ha per la banda de Platja d'Aro, per tant, hi ha molts llocs on poder dedicar-se a jugar al golf. Què els recomanaries a gent jove, més jove que tu, que tingués el coquet de poder jugar a golf o a pitch and putt? Si es volen començar a dedicar, bàsicament que és un esport que és, com ho diria, és un esport que quan jugues et fa d'oblidar les coses. O sigui, tu estàs tan centrat en el golf que t'oblides de les coses. Bàsicament, per mi, és com un temps que em marxen totes les coses dolentes i només estic per al golf i al golf. Però jo el que els dic a la gent és que si volen alguna cosa, que s'esforcin, perquè l'esforç és la recompensa i que s'hi dediquin a el que els agradi. Suposo que moltes vegades, Alba, t'han fet aquesta pregunta, però quantes vegades t'han dit que és un esport de pijos? Bastantes, m'ho han dit bastantes vegades. Però no és així. I què els hi dius tu? Que no és així. O sigui, potser sí que ho veuen per la tele i tot això, però no ho és. Per mi no ho és. Doncs, Alba, ha estat un plaer parlar amb tu i que ens fessis arribar aquestes impressions sobre aquest campionat, sobre el golf. No sé si vols afegir alguna cosa més amb els nostres oients. No, per mi no.
Molt bé, doncs ho deixem estar aquí i recordem, doncs, a properes competicions et seguirem i mirarem a veure cap on van els teus cops. De tot el que fas amb el golf, què és el que t'agrada més? Perquè jo ho he vist així i veig d'aquests... en dieu vosaltres al camp de golf i els diferents forats que hi ha el par 5 que són més llargs, o els 3 que són més curts, sí. També teniu la sorra que en dieu el bànquer, no? Exactament. Què és el que t'agrada més? On disfrutes més, tu? L'approach i el tir llarg, diguéssim. Això és on diu el drive? Sí, exacte. Molt bé, veus que alguna coseta me vaig quedant. Alba, un plaer i moltes gràcies per haver contestat a les nostres preguntes. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres.